El club de futbol Reus Deportiu va pel bon camí. Si ens fixem en les estadístiques de l'equip la temporada passada, veiem com la bona dinàmica roig-i-negra es repeteix. En aquesta 28a jornada de Lliga, l'equip suma 37 punts, situant-se a 7 punts de les posicions de play-off i a 8 del descens. Amb la passada victòria al Municipal, els reusencs van assegurar-se el lloc a la zona còmoda de la classificació, ocupant la 13a posició. Precisament 13 són els empats que acumulen els homes d'Àritz López Garay, una xifra que fa del Reus l'equip que ha firmat més partits amb igualtat al marcador. Amb només 21 gols a favor, són el pitjor equip de cara a porteria, just per davant del darrer rival, el Sevilla Atlético, amb l'equip com a màxim artiller amb 5 dianes. També el quart millor equip defensiu amb tan sols 26 gols encaixats. Just en la mateixa jornada, però un any enrere, el Reus sumava tan sols un punt menys a la classificació, ocupant l'11a plaça amb 36 punts, a 7 punts també, de la 6a plaça i a 7 de l'equip que marcava el descens, el Rayo, ara segon. Amb 22 gols a favor era el segon pitjor equip de cara al gol i el segon també menys golejat de la categoria amb 22 dianes encaixades. Les estadístiques ho demostren, els del Baix Camp van pel camí de tornar a assolir la permanència. L'objectiu, però, és superar registres i, a poder ser, millorar la punteria que cada cop es veu més afinada entre els davanters roig i negres.